dia de celebració a l'Auditori d'Alfarb amb motiu de la constitució de la primera comunitat d'energia local de la comarca, promoguda per l'àrea d'energia del Consorci de la Ribera. Promoure projectes d'energies renovables, promoure projectes d'energia sostenible, de manera que faça un municipi, un poble, que pense més en local i que, a més, siga més sostenible energèticament. I en les properes setmanes acabarem la part, diguem, tècnica del projecte en l'execució de la planta fotovoltaica, que és la llavor de la comunitat energètica d'Alfarb. La celebració de la primera Assemblea General ha servit per fer les primeres passes en el seu funcionament com a associació. Aprovar els estatuts, aprovar els òrgans que regiran de representació d'aquesta entitat per a poder fer projectes com la fotovoltaica que va dur l'Ajuntament en marxa en el col·legi, poder transposar-lo a altres edificis d'ací del municipi. La comunitat energètica local obri les seues portes al veïnat del Marquesat, és a dir, dels pobles d'Alfarb, Llombai i Catadau, perquè puguen sumar-se al projecte. Poder abastir d'energia a gent que no pugui instal·lar-se plaques per situacions econòmiques, perquè la seva casa no està ben orientada, qui tinga un sostre i vulgui cedir-lo podrà cedir el sostre. Aleshores és un benefici per a tots, qui tinguen per aportar i qui tinguen per a poder abastir-se. Durant el mes de juny s'adjudicarà l'execució de la planta fotovoltaica al Col·legi Públic d'Alfarb. Amb este procés de participació ciutadana, el Marquesat inicia el seu propi camí cap a un model d'autoproducció energètica.